Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic, 29è diumenge de durant l'any. Text de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, Jesús els ensenyava una paràbola sobre la necessitat de pregar sempre i no de fallir, dient: hi havia un jutge en una ciutat que ni tenia temor de Déu ni respecte als homes. Hi havia també una vídua en aquella ciutat i anava a ell dient: fes-me justícia del meu adversari. I per molt de temps no volia, però després d'això es digué interiorment: encara que no temo Déu ni respecto als homes amb tot, ja que aquesta vídua em dóna molèsties, li faré justícia, no sigui que a la fi vingui i em bufetegi. I digué al Senyor: escolteu què diu el jutge injust. Déu no farà justícia als seus elegits, que clamen a ell nit i dia? I es mostrarà remís amb ells? Us dic, ben aviat els farà justícia. Però el fill de l'home, quan vingui, penses que trobarà fe sobre la terra? Comentari: mossèn Pere Calmell i Toret, Barcelona. Pregar sempre i no defallir. Avui Jesús ens recorda la necessitat de pregar sempre i no defallir. Ensenya amb les seves obres i amb les paraules. Sant Lluc se'ns presenta com l'evangelista de la pregària de Jesús. Efectivament, en algunes de les escenes de la vida del Senyor que els autors inspirats de l'Escriptura Santa ens transmeten, és únicament Lluc qui ens el mostra pregant. En el baptisme al Jordà, a l'elecció dels 12 i a la transfiguració. Quan un deixeble li demanà: Senyor, ensenya'ns a pregar, dels seus llavis va sortir el Pare Nostre. Quan anuncia les negacions a Pere: jo he pregat per tu, perquè no defalleixi la teva fe. A la crucifixió: Pare, perdona els que no saben el que fan. Quan mor a la creu: Pare, confio el meu alè a les teves mans. El Senyor mateix és model de l'oració de petició, especialment a Getsemaní, segons la descripció de tots els evangelistes. Puc anar concretant com aixecaré el cor a Déu en les diferents activitats, perquè no és el mateix fer un treball intel·lectual que manual. Estar a l'església que en el camp d'esport o a la llar, conduir per la ciutat que per l'autopista. No és el mateix l'oració de petició que l'agraïment, o l'adoració que demanar perdó, de bon matí que quan portem ja tot el cansament del dia. Sant Josep Maria Escrivà ens dona una recepta per a l'oració de petició. Més aconsegueix aquell que importuna més de prop. Per tant, acosta't a Déu. Esforça't a ser sant. Santa Maria és model de pregària també de petició. A Caná de Galilea és capaç d'avançar a l'hora de Jesús, l'hora dels miracles, amb la seva petició, plena d'amor per aquells esposos i plena de confiança en el seu fill.